Avui estem molt contents perquè d'aquí a no res arribarà un mag a casa nostra. El Noé està molt il·lusionat, ara no està fent cap extraescolar perquè ja li acaba de motivar lo suficient. Hola! I bueno, la idea d'aprendre màgia, ja fa un any o així que la demana, ell ha anat practicant per internet, però clar, no tenim el material, llavors molts trucs pues, no acaben de sortir, es desanima una miqueta, no? Llavors vam pensar amb l'Albert que com que no feia cap extraescolar, buscaríem alguna opció d'algun mag, a veure què ens podien oferir, no? Quins serveis oferien. Vam trobar un noi, Alexander Kidd, amb moltíssimes ganes, molta disponibilitat, molt entusiasta, ens va encantar i bueno, ens va dir que l'opció que ens podia oferir ella de venir a casa i fer un taller de màgia. Llavors ell portarà material que després serà pel Noé i així el Noé podrà practicar. Pels altres germans també es farà algun truc de màgia. Així que avui re, un mag a casa, fantàstic per tots. I a veure què tal. Ja ha començat la masterclass de màgia. En principi era pel Noé, però bueno, s'hi han sumat tots, eh? Així que tots estan allà concentrats veient com ens ensenya els diferents trucs. El Dan està dormint, s'ha quedat fregit. Millor, perquè així aprofita per fer tot el tema de la màgia. Tots molt concentrats. Anem a intentar adivinar quina és la mòmia que hi ha aquí dintre. Vale? Mira'm fixament. Jo crec que la mòmia que hi ha aquí dintre és la blanca. És la blanca. Vale. Aquest és el truc sencer. Hola, Dan. Ja s'ha despertat. Vale. Oh, estem aprenent molts trucs, Dan. Bueno, ara tenim el Noé practicant una miqueta. Vine, Dan, anem a veure què fan els germanets, vine. I mentre aquí els altres jugant una miqueta a les tablets. Valèria, quin joc jugues tu? Jocs, m'he instal·lat 4. I avui l'Albert que els ha fet neteja i els està instal·lant jocs nous. No, Albert? Hem esborrat tot el que hi havia a les tablets i comencem de zero perquè estàvem plenes de coses de fa molt temps. És la sort de tenir una informàtica a casa. Aquí tenim el Lleó Valentí, que aquest cap de setmana l'he tocat a la Nati i l'està cuidant molt. Com ens està vigilant. Us vigile? Sí. Anem a mirar com va el Noé i els trucs de màgia. El Dan també li està agradant bastant, sembla que també està aficionat, està observant molt atentament. Què t'agrada la màgia? Sí. Sí, també, molt bé. No entra? Mare, vols que... Mentre el Noé continua practicant encara, mare meva, d'aquí sortirà un mag segur, com a mínim. Aquí estan els altres, el Dan està jugant, la Nati, hola Nati, què estàs fent ara, pintant? Sí, que xulo. No pots, què no pots, carinyo? El Dan és molt mono perquè quan diu no puc, com dient no vull fer sol, ajuda'm. Així que res, estarem una estoneta jugant amb ell. Ai, que bé ho fan els cassoletes, com fiqui el dinar. Sí. Valèria, vols vindre a jugar amb el Dan? Hola. Tinc molta gana, quin fa un dinar molt bo. Mira, doncs vine a aquest restaurant, Nati, si vols esmorzar, que te donaran. No et deixe? Sí. Qui no et deixe? La Valèria, sí. Mira, Nati, una colera d'anys i un remenem les dos ulls. Vale, carinyo. M'està entrant una gana, ja. Ja estem acabant el taller i ara l'Àlex ens farà un truc de màgia aquí en directe per tots. Que està en algun dels teus espectacles, no? Aquest d'ara? Sí. Fantàstic, doncs bueno, presenciarem un truc així en primícia. Anem a intentar fer un joc de màgia amb els 4 assos i amb la resta de la baralla. Tu mateix, agafa'n una. Mira-la. És un joker? No és un joker. Va, doncs agafem i la perdem per aquí, vale? Fixa't. Ni més ni menys que en el 3. Molt bé. Aquest no es pot ensenyar el truc, eh? Ara ha marxat el mag i el Noé està practicant ja sol els trucs de màgia que ha après. Aquest té 3 anelles.
Vale. Una vermella, l'altra blau i l'altra verda. Són iguals, eh, que sí? Sí. Ah, molt bé. I llavors ara me giraré i faré així. Llavors li dones un endevinat. Vinga, va. Ara, la tens que donar. Molt bé. És el de color verd. Molt bé, senyora. Olé, olé. Ara ja ens ha marxat el Mac, hem fet dutxes, ja és el vespre i a casa nostra sopem bastant d'hora perquè així ens ajuda molt millor per després estar una estoneta més per anar-nos relaxant i després anar a dormir. Així que res, a més matinen moltíssim, o sigui que a la nit aviat també tenen son. Mireu, avui toca pizza, vale? Llavors, les pizzas normalment, nosaltres les fem amb aquesta massa, que és massa per fer burritos, ens la va recomanar el nostre cunyat, que ell és forner. Aquí tenim els ingredients, tenim formatge, tenim pernil, sobrassada, xampinyons, tenim tomata, i aquí tenim el bacon. Ara ens aniran dient de què l'han triat. Jo personalment no prenc mai, des que era petita, ni formatge, ni llet, ni nata, evito els làctics totalment. A part que no els acabo de tolerar, no m'agraden de gust i em senten molt malament. I els nens, la veritat que en tenim uns quants que prefereixen formatge i uns quants sense. Ara us aniran explicant quins ingredients fiquen. També he d'apuntar una cosa, normalment el tema cuina, la majoria de vegades és tema meu, però quan és pizzes o bocates calents, normalment des de sempre s'hi ha anat posant l'Albert. Així que, bueno, aprofitaré avui que em fan el sopar per anar gravant. Comencem pel Blai. Blai, de què t'ho faràs tu? El Blai serà cuiner. Sí, el Blai de gran què vol ser? Cuiner. I què tindràs, Blai? Un restaurant amb una piscina. Molt bé, Blai, i avui de què te les fas, les pizzes? Què t'hi posaràs? Tomata? Què més? Bacon. I tonyina, molt bé. I tu formatge no, Blai? No. Molt bé, i el Noé? No li agrada. Una vegada jo faig. Molt bé. Jo faig aquesta de tomata, amb bacon i tonyina, i l'altra de tomata i sobrassada. Molt bé. T'hi fiques formatge, no, No. Valèria, de què te la fas tu? De formatge. Hi ha alguna coseta més o tomata i formatge sol? Jo de gran voldria ser pizzeria. Ah, molt bé. Una novetat per nosaltres, tenim el cuiner amb el restaurant amb piscina i tenim la de la pizzeria. Mare meva, que ben alimentats que anirem. Sembla que no passarem gana. No passarem gana, no. Bé. I la Nati? M'he posat tomata. Sí? Allà tonyina i poso les formatges. Molt bé. I el Dan? Què està fent el Dan? Mira, amb el Dan estem posant el tomàquet a totes les altres bases, a les teves i a les meves. Molt bé. El Dan, a la que agafi la tonyina, em sembla que anirà una cap a la pizza i una cap a la boca, perquè li encanta. Mama, m'he tapat. I aquí l'Albert, que és el xef de les pizzes. Mama, m'he tapat. Bueno, cap problema. Aquí ja tenim precalentant el forn. I el Dan superbé. Potser també serà cuiner, Jo no ho seré de cuiner. Mami! Què seràs tu, Noé? Pues mira, Noé, se m'acaba d'ocorrer una idea bastant bona. Si vols ser mà, pots fer els trucs de màgia a la pizzeria, restaurant amb piscina. Què et sembla? Podem muntar una zona d'espectacles. Una zona d'espectacles que després de sopar les persones, els clients... Vale, que el Blai i la Valeria li diguin als paletes que construeixin un escenari. Onda. No, el construiré. No em queixo de com van menjant, però no som de provar grans coses novedoses, així que anem a dir-ho seguro. I bueno, més o menys els ingredients que fem servir sempre són aquests. Mireu la meva pizza! Molt bé! Ja la tens, Nati? Sí. Pues serà de les primeres a entrar, vale? Quan fem pizzes, de pizza tenim dos modalitats, vale? La que faig la massa jo mateixa, que la faig amb la Thermomix, que la tenim aquí. Vale, que queda una massa super esponjosa, gruixuda, molt bona, més el que seria més massa com a de pa. I després tenim aquesta varietat, la que ja et dic, creiem que per poder fer tots és molt més còmode, més ràpid i també els agrada moltíssim amb ells. Així que bueno, el dia normalment, doncs el dia que les he de fer jo sola, faig aquella varietat amb la massa més gruixuda i quan ens fiquem tots a cuinar, doncs llavors fem aquesta, perquè és molt més pràctic. Aquí tinc les meves. Mireu l'Albert, quin superxef també està fet. Bueno, fixeu-vos-hi bé, hem gastat 5 llaures de tonyina, llavors ara el que faig normalment, quan se'n va gastant
un dels aliments, el que faig és abans que s'acabi, quan s'acaba, ho apunto, així ja per la propera compra és la manera de no quedar més res. Bueno, i ara que els que han anat acabant seran els primers de la posada, això ho faig jo perquè lògicament no es cremin, i les anirem introduint al forn que ja està calent. Bueno, i aquí tenim les dues primeres, i res, com que és una massa molt fineta, amb 5 o 6 minutets la tindrem a punt. Bien! Bien! Bueno, estem esperant les pizzas ja amb unes ganes terribles. Vale, tenim una gana. Al final he acabat posant-me a la sobrassada un ou. Està boníssima. En total, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 11 pizzas per 7 persones, perquè clar, són petitetes, eh? Mira, de fet, me deixen menys d'un pam cada una. Ara els nens i les nenes ens ajuden també a parar a taula. Hem intentat que tinguin també aquesta costum. Vale, llavors ja saben els plats que han de portar, normalment s'ho distribueixen. Qui està portant els gots? Qui és l'encarregat dels gots? Mira, el Dan! El Dan també ens ajuda. Joder, no li porta ell, pobre. No, mi amor. Dan, mira això, aquí. Avui ho tenim molt fàcil perquè no ens fan falta coberts. Avui mengem pizza. Estic molt contents perquè per iniciativa seva, moltes vegades, inclús el Dan, s'hi posen com un joc. Jo porto això, tu portes allò, i després estem intentant que cada un quan acabi s'agafa el seu plat, el seu got, i ho deixin allà sobre la illa. Per mi molt més fàcil perquè adelanto un mes i ells ja així aprenen ja a anar col·laborant. Primera pizza. Que guapa! Bona pinta, eh, d'aquest? Com brilla la sobrassada. Sobrassada i tonyina, boníssima. A veure, tu? Aquesta també és teva, no, eh? Ara ja tinc aquí la meva primera pizza i jo sempre em quedo l'última remesa. Però tenim el tema de que, clar, mentre s'estaven fent totes les pizzas, tothom ha anat menjant. Així que ens despedim, molt bon profit. Adeu! Adeu.